tenia un poble. L'aigua del riu fluïa abundantment. Hi havia una vegada un poble on l'aigua del riu fluïa abundantment. Però les persones que hi vivien s'havien acostumat a tenir molta aigua i no li donaven importància. Pensaven que sempre en vindrien. Sense adonar-se'n, van començar a malbastar-la, sense tenir en compte els possibles riscos d'esgotament d'aquest recurs tan preuat. Però un dia alguna cosa va canviar, quan una nena va anar a obrir l'aixeta i cap gota d'aigua va sortir. Què està passant? Per què no surten? Em sap greu, però hem hagut de tancar l'aixeta l'ús excessiu i s'ha deixat sense reserves. És important entendre que l'aigua no és infinita i si no la gestionem amb cura podem quedar-nos sense ella. De l'aigua i utilitzar-la amb responsabilitat. La nena va decidir actuar. Va cridar els dos nens i els va explicar com havien d'utilitzar adequadament l'aigua. Hem d'utilitzar l'aigua amb responsabilitat i no utilitzar-la amb... Des d'aquell dia, els nens del poble van començar a reciclar, cuidar i utilitzar l'aigua de manera més responsable, seguint uns senzills consells pràctics. No oblideu que cada volta compta. Recordeu, agafeu l'aixeta mentre vosaltres feia les 10 sota els segons. Reparar les fites. Cada vegada que veieu una fita d'aigua, aviseu immediatament per reparar-la. Així no gasteu tanta aigua. L'aigua és un tresor. Tot seria un poder, el poder del reciclatge. Ser conscient del consum. Recicla l'aigua, recull l'aigua de la pluja per demà al jardí. Les emocionants aventures d'aquests nens i nenes van transcendir les fronteres del seu petit poble, arribant fins a les oïdes d'un grup d'amics decidits a fer la diferència, per optar per organitzar manifestacions i activitats informatives sobre la preservació del medi ambient. Imagineu-vos que nosaltres ens deshabitem de la Terra. Hem de retirar el dret a l'aigua accessible per a tothom. Comparteix el nostre planeta amb animals grans i petits i compartim el nostre planeta. Hem de ser més intel·ligents amb la nostra brossa i reciclar-la. Hem de promoure l'educació ambiental i la conscienciació perquè cada persona té una importància del nostre planeta. Per a més informació, us deixem cartells informatius.